Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Jo no sé, Chachi. Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Dígame lo que ha pasado, coño! Us hauríeu de veure aplaudint al ritme de la sintonia. Què passa a Fora Cotxes? Dius, què passa amb nosaltres, no?, una miqueta. Perquè el que passa a Fora Cotxes és el que passa al món. Cert. És el viu reflexe de la nostra societat. És així com dius. Ah. És així com dius. Avui es pregunten a Fora Cotxes, si adelantes a un cotxe de policia, què passa? Veus? No em diguis que no t'has preguntat mai. Mil vegades. Que veus un cotxe de policia... Tu vas per l'autopista, has d'anar a 120, no? Però sí. Veus un cotxe de policia que va a 30 per hora i tothom va a 20. Darrere, dius, no l'avancem, no l'avancem. Quan, perquè... quan veus que ara van a l'autopista, dius, malo, un cotxe dels Mossos. Sí, també. Que escolta, que no t'han de fer res si corres més que ells, eh? En principi. Mentre tampoc no, en feu massa cas. Tampoc feu massa cas. Que... Més ràpid del que toca, no passa res. Clar, no passa res. Fa una acotació a la pregunta que tu usuari de Fora Cotxes, diu, por ejemplo, si vas a 200 i ells a 120. Hombre. No, clar, jo crec que és aquesta acotació el que ha fet que alguna gent respongui d'en certa manera, bueno, més exaltats. No, el primer que respon diu, què preguntes, Tete? Que no sap llegir. Com molt enfadat, ja diguen Tete, ja és com, bueno, ja soc dels teus, soc dels teus, però no em preguntis, no pots anar a 200, tu. I abans, és molt perillós anar a 200 per l'autopista, o per on sigui. Sí. Bueno, per l'autopista encara. Però pels camins de carro, aquests que veus de tant calla, en tant... Ai, calla. La gent està molt boja, no? Aneu, a llogueu... A la Masia, a la Casa Pairal. Home, llogueu... Per hora, per aquelles carreteretes de sorra. Sí, home, si esteu al terreno, sí. Fes el que vulguis. Em sembla però que si per no... això el cotxe no avança, eh? Si vas a 200 per hora, sí. Si et rellisquen les rodes i no avances. Eh? Sí, és veritat. Marca el compte quilòmetres 200 per hora, però tu estàs allà clavat sí. Sí, al camp, el tros de l'avi, no? Ja està. Llogueu Montmeló i correu, si voleu. Sí. Bueno, un altre senyor diu... Te ponen las largas para que aceleres más, chico. Tira, tira! Tira, tira, home. M'agrada molt que prenguin el pèl una mica a un senyor que potser preguntava amb tota la seva bona voluntat, no? Un altre ja avisa de que no pot anar tot bé si fa això i respon... Pues que te petan el culo en el arcén. Ai! Si t'atrapen. Sí, això, si t'atrapen, exacte. Ah, era sí? Com per dir-li si t'atrapen. Vinga, un altre senyor respon una cosa que jo no sé si és real, eh? Potser sí, no ho sé. Per aquesta secció la fem una mica des de l'ignorància, o sigui, com tot el programa, no? Sí, no és cap novetat. No, doncs un senyor diu que si avances un cotxe de policia 200 per hora, diu que se pican contigo y el que más aguante sin frenar se lleva la coquita requisada del día. Hi havia la llegenda urbana que els sí. cotxes de policia estan trucats i que dins hi ha un motor Ferrari sí. o així, eh? Que pot semblar un Seat, però en realitat aquell cotxe pot córrer fins a 300 km per hora. Ah, sí, sí, sí. O sigui, aneu jugant a avançar-los a 200. Sí, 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 aneu al tanto, no avanceu gaire, eh? Un altre senyor diu que els polis diuen que te dicen, ya te castigará Dios, hacen la vista gorda y siguen comiendo donuts. Deuen ser americans, aquests. Sí, això aquí no ho fan. Aquí menjan empanadilles. Clar, amb coses de la terra, capipota, codillo, clar. Que sigui, no? Un altre senyor fa una explicació més llarga, diu... Sacan el helicóptero y te montan una barricada de coches de policía a lo Driver, pero tú coges y te colocas por el arcén y los pasas fácil, pero no te olvides del helicóptero. Buscas un túnel y te metes. Luego en el túnel te das la vuelta y les pierdes de pista ya que ellos siguen para adelante. Ah, si tu entres a un túnel, t'esperes sí. un moment i tornes a sortir marxa enrere sí, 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 i l'helicòpter t'està buscant per l'altra banda. Sí, marxa enrere o amb el cotxe pintat. Que guai! Perquè és possible que l'helicòpter sigui complicat de moure, però no crec que siguin idiotes els que porten l'helicòpter. Eh? Això també aquí. Uns altres senyors ens parlen, un altre senyor parla d'una cosa que jo desconeixi, diu que se hacen una selfie mientras pasas y lo suben a polimalo.com. Molt bé, no sé com si el rincón del vago dels policies. Sí, sí, senyor, crec que sí, eh? Crec que és això. Un altre home diu... Si lo haces, te cronometran el tramo y luego te dan un certificado de papel rosa que pone Palmejón piloto del pueblo. Segons de quins pobles de Burgos pot ser que passi, eh? No ho descarto. Un altre senyor parla de casos personals, diu, yo he adelantado muchos, eso sí, con educación, saludándolos con la mano y gritando ¡Viva la Benetérica! Està quan es posen a dir besties, aquests sí. de Fora Cotxes, són insuperables. Un senyor estava fart quan ja portaven 6 pàgines de conya que s'ha fet sobre aquest pobre senyor que posava la pregunta i diu
no reírse de los subnormales, por favor. Al final, sort que algú ha temperat el debat, eh? Sisplau, sisplau. Al final, un senyor crec que ha posat la millor resposta de totes, eh? Diu, si el coche de policía va a la velocidad de la luz y lo adelantas, entonces Einstein emergerá del suelo del copiloto en forma de zombi ninja y te matará con una katana por tocarle los cojones. Sí, jo crec que després d'això ja no hi ha hagut ni improperis ni res que pugui superar aquesta resposta. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?